de festa en festa. Un espai on repassarem l'agenda cultural i festiva de diferents pobles de la comarca. Bon dia, llocnouers i llocnoueres. El dijous 16 de març serà un dia especial per al Col·legi Sanchis Warmen. A que sí, Rebeca? Sí, Prilla, perquè anem a celebrar les falles. Tu tens ganes, Borja? Jo moltes. Jo també. A continuació, els meus companys, Lia, Naira, Genar i Olga, van explicar-vos el que farem durant el dia. A les 8:45 començarem amb l'abdespertar. En la plaça de l'Ajuntament. A les 9:15 tornarem a la plaça per a plantar la nostra falla. Què farem després, Naira? A les 11 esmorzarem xocolata amb xurros. Que bo! Després, a les 12, ens ensenyaran la dansa popular. Una coseta, Genar. T'agraden els xurros en xocolata? Sí, m'encanten. A les 12:30 ens connectarem amb els nostres companys d'apunt i per fi, a les 12:50, farem l'espectacle piromusical que tant esperàvem. Què farem per la vesprada? A les 3 farem la cercavila i a continuació la presentació fallera. A les 4:30 serà la crema de la falla. Vos esperem a tots i a totes. Sí.